Benvinguts a aquesta tertúlia de dimarts 22 de gener, tertúlia 82 de la temporada. Dèiem que aquests dies les extremes dretes i les extremes esquerres, allò que es diu en castellà, no corren buenos vientos. Íñigo Errejón ha deixat el seu escó. Podemos li ha obert la porta i l'ha anat empenyent fins que ha creuat la porta. Deixa l'escó, però no el partit, i la seva candidatura per la Comunitat de Madrid amb la plataforma de Manuela Carmena és fins ara l'única coneguda de Podemos. Malgrat la formació de Pablo Iglesias s'amagui amb un altre sense concretar i Errejón insisteixi en que és el candidat de Podemos. Estem al final d'una relació entre dos líders o la relació política i personal quedarà trencada per sempre. La crisi de Podemos és profunda, però és que mai ningú s'havia cregut que eren un partit consolidat, sinó un partit creat a partir d'un líder que s'ho menja tot i que ha tingut moments de glòria aconseguint alcaldies importants com la de Santiago, Saragossa, Càdiz, Madrid o Barcelona. Amb tot i la davallada de vots en els darrers comicis, Pablo Iglesias no vol acceptar ni la crítica i molt menys l'autocrítica. Algú li hauria d'explicar que per anar més bé, quan passa alguna cosa que Tolla, cal mirar-se primer un mateix i valorar on està el problema. Obrim la barra lliure. Avui ens acompanya la Verònica Cuevas. Ella és presidenta de la Comissió dels Drets dels Animals del Col·legi d'Advocats de Manresa. Benvinguda. Gràcies per acompanyar-nos. I saludem a l'Antoni Negro, a la Mercè Gómez, saludem al Pep Sala i saludem a l'Àngels Fuster. Benvinguts. Gràcies per ser aquí. Voleu comentar alguna cosa? Pep, com tenim el tema dels judicis? Els judicis, per el que es va veient, tot i que hi ha bastant hermetisme, no? Doncs, estan parlant doncs, de que hi haurà moviments entre finals d'aquest mes i principis de que ve. Segurament, sense avisar gaire, doncs, portaran els presos des de les presons catalanes cap a Madrid. Això, lògicament, es farà sense fer gaire soroll. Fins i tot algú havia dit que totes les detencions de la setmana passada podien ser com una, entre altres coses, com una cortina de fum, doncs perquè properament doncs, hi haurien moviments d'aquests, però el més calent està a l'aigüera en aquest aspecte. Estem tots a l'espera doncs, de veure quan els traslladen. El que passa que, a veure, d'entrada, jo aquí ho he dit alguns dies, no haurien d'estar a la presó, no haurien d'haver-hi judici. I en el supòsit de que hi hagués judici, el que no té cap sentit és que el judici sigui a Madrid. Segurament tu ets advocada, hi ha temes tècnics que ho permeten, però en la vida i en tots els cafès hi ha el tema tècnic i el tema de sentit comú. No? I segurament amb el tema que parlarem avui també hi ha aquesta dualitat, temes tècnics i temes que són de sentit comú. I tot el que està passant, a part de ser penós, no té res de sentit comú. Jo me pregunto què passarà con la huelga de taxistes en comparació. Si van detindre aquest noi per tallar les vies de l'AVE, què les faran a totes aquestes persones que estan tallant la Diagonal, que estan tallant tot Barcelona, que estan disposats a tallar la frontera, els detindran? Jo diria, vamos, no hi caben els presons, no hi ha lloc. Suposo que, bueno, però és que detindre una persona per jo faig la comparació, de persona que no entén, els juristes són els que entenen més. Jo diria que aquí faran la diferenciació entre que és un col·lectiu, com a treballadors, en defensa dels seus drets, etc., respecte a la resta d'actuacions. Es basaran en això. És el que dèiem abans de la part tècnica, que una part tècnica sempre la podem trobar, o sigui, una part objectiva, i més amb una legislació, la pots trobar a tot arreu, i l'altra és quan tu li vols donar un valor afegit, que aquí és una penalització. No? I què en farem de Podemos? Bueno, nosaltres no farem res. jo tampoc. Jo diria allà ells. A veure, jo diria que no, això... Perquè, perdona, va sortir amb unes eleccions europees, va sortir aquest bolet. És que ningú sabíem de què estàvem parlant, i ens surt Podemos i comença a pujar, que ara ha passat a l'extrema dreta, això va passar a l'extrema esquerra, i ens trobem ara a l'extrema dreta amb el tema de Vox, que ja veurem què passarà a les properes eleccions. Però el bolet de Podemos, què passarà, cap on anirà? Aquestes tensions, si us heu fixat, no venen d'ara. Ara és una culminació de la tensió, però és que fa molts mesos, ja diria que fins i tot anys, que hi ha guerres internes a dintre. Però no només a Podemos, també a la branca catalana.
a la branca catalana, en Comú Podem i tot això, en el sentit de que fundacionalment la branca catalana era favorable al dret de l'autodeterminació. Ara ja parlen d'una cosa que no és una paraula, sinó és una frase tan llarga que per entendre el que vol dir, doncs t'ho has de llegir tres vegades, que vol dir que no. Uh-huh. Alguna cosa sí, però que això no. Que el que ha fet que per la branca catalana també hi haguessin gent com el Xavier Domènech i d'altres que saltessin del tren. Jo, en política en general i en aquests moments en particular, ho hem comentat a vegades aquí, el protagonisme, l'ego, la pega és quan, ahir ho comentava respecte a un tema que ara no ve el cas, és quan el personatge supera la persona. I en aquests casos, en molts d'aquests casos, el personatge supera la persona. Està passant amb algun altre, sí. Però no dic amb quin altre penso que està passant, però quan el personatge supera a la persona, tenen i tenim un problema. Sí, senyor. Però ha hagut una sentència últimament de dret humà a favor d'un diputat turc, sí, que estava empresonat, sí, i l'ha dit al govern turco que l'han privat del seu dret escollit per a poder representar-lo públicament i l'han pegat un pal a veure què passarà. Mm. És una de les al·legacions, sí, que s'estan, sí, sí, fent, sí, ara a favor de Juncker, sí, per, sí, haver-se, sí, privat, sí, en, sí, el, sí, seu, sí, cas. Si, per l'última notícia que tenia, el Tribunal Constitucional començava a estar dividit, uh-huh, perquè després d'haver sentit aquesta sentència, uh-huh, vull dir, guaita, detindre-lo tant de temps en una presó provisional i privat de tots els drets, quan es veu que per l'assignatura de drets humans no podia ser. Els experts, uh-huh, diuen, jo no en soc, vull dir, jo, el meu camp és un altre, però els experts diuen que més aquí o més allà, més aviat o més tard, la solució que pot fer alguna cosa, que pot desencadenar, és Estrasburg. Sí, però el problema, Pep, és que haguem d'esperar que un tribunal supranacional es pronunciï. Exacte. I això és llarg, pot trigar. Exacte. Pot trigar i mentrestant estan a la presó. Exacte. Sí, no. És a dir, precisament ho dic per això, que aquesta és no havia acabat, és la llàstima, que és una via que segurament seria la més segura, però és poc plausible. A no ser que, com dius tu, altres sentències que van sortint, entre cometes, semblants, puguin donar... Hi ha hagut una sentència, vull dir, aquesta setmana ha hagut la sentència. Correcte. Tu? Uh-huh. Sí. Molt, bueno, bé, doncs anem a parlar amb la Verònica. Explica'ns primer què és aquesta Comissió dels Drets dels Animals. Bé, aviam, la Comissió de Protecció de Dret Animal, uh-huh, en concret el Col·legi d'Advocats de Manresa, que és la que presideixo jo, es va crear l'octubre del 2017, val? Arrel una mica, doncs, de la preocupació real de que es compleixi amb tota la legislació vigent de protecció de dret animal i, a més, conscienciar una mica tota la població davant del maltractament animal i poder actuar nosaltres davant de possibles incidències. En concret, la Comissió de Dret Animal del Col·legi de Manresa depèn també del Consell de l'Advocacia Catalana, que també tenim una Comissió de Protecció de Dret Animal que la integren tots els col·legis de Catalunya. I una mica la funció és aquesta. Veient que no tenen ni veu ni vot, val? Ballar una mica pels interessos. Sobretot existeix molt poqueta legislació en protecció de dret animal, molt, molt buit legal, i s'ha d'anar interpretant i fer, doncs, que les administracions compleixin, que els particulars sapiguem com hem d'actuar, què hem de fer, i és una miqueta la nostra funció. Mm-hmm. Senyors. Bueno. Jo considero... A mi el que em sobta és que, parlant dels partits polítics, que no hagin incorporat amb el seu programa electoral alguna menció referent a lo que és el tema de poder protegir els animals, perquè formen part de la vida de la societat nostra. O sigui... Totalment d'acord, i seria una iniciativa per part de qualsevol grup polític que nosaltres aplaudiríem. Però no la de Vox, perquè acabo de veure l'última imatge, sí, de que, com marca que la casa, jo defensa la casa, ha hagut un caçador que ha matat 58 conills, sí, i ha fet una fotografia col·locant a tots els conills amb la paraula Vox. Mm. Vull dir,
tela. No, bueno, també han demanat que s'incloguin més programes taurins, etc. Però vull dir que una cosa és defensar una casa, i cadascú pot haver opcions en una casa, tota la vida s'ha fet, des de l'home primitiu ha casat, per a mantenir-se i tal, i altra cosa és el maltrato. I aquí és on els polítics tenien que jugar, però bueno, ja tenim una experiència, què va passar con los toros. Ja tenim, vull dir, com resta vot, los vots són sagrats, doncs pues els partits ja no volen col·locar-lo. Jo puc parlar del meu partit, el meu partit, diguéssim, en programa, dintre de tot el que és sostenibilitat, perquè jo ho entenc i també veig que així ho podem posar dintre. Té dos espais, un és el de salut pública, però aquest és molt, molt pràctic, però és dintre de sostenibilitat. És a dir, nosaltres, ho deia aquí fora, nosaltres hem d'entendre que no podem ser antropocèntrics. Nosaltres estem aquí en un món en què hi estem perquè ens entenguem, de lloguer. Jo ho dic moltes vegades, és a dir, no, nosaltres podem fotre un pet i hi haurà bactèries, formigues i 50.000 altres organismes que ens sobreviuran a nosaltres. Per tant, els primers perjudicats d'aquest tipus d'actuació som nosaltres mateixos. Per tant, llavors els animals normalment des d'aquesta visió s'utilitzen com objectes. Objectes. No éssers vius. Per tant, no, nosaltres això ho tenim molt clar i ho tenim dintre de l'àmbit d'ecologia, sostenibilitat i tot això. A veure, jo puc dir que quan hi va haver, que parlàvem aquí fora, la ILP de la tauromàquia, que jo aquí me'n res amb dues persones més i una quarta vam ser els que vam liderar una miqueta, en aquell moment el partit que el Parlament de Catalunya es va donar un suport, jo diria més franc, va ser Esquerra. Tot i que, i s'han de dir les coses tal com són, nosaltres tenim molta potència de militància a les Terres de l'Ebre, a Cardona i tot això, i aquests llocs, d'això no me l'han sentit parlar, però és igual, és dir, aquí hi ha autonomia, és a dir, el partit com a partit té un ideari i a partir d'aquí, a veure, també el respectem, la seva visió, però la ideària del partit és aquest. A nivell local, sempre hi ha algú doncs, que vella per aquests temes. Aquí Manresa una miqueta, el seu tema més animalista el porto jo. El que dèiem, a Barcelona doncs, hi ha gent que porta estrictament aquests temes, i es fa el que es pot, perquè també, com dèiem abans, hi ha un tema que a vegades et topes amb moltes portes, amb moltes parets, i és un tema cultural, i a veure on has d'anar. Però jo penso que s'ha de ser estrictíssim i s'ha de ser molt dur, perquè hi ha situacions que... Per exemple, hi ha països que estan sortint les legislacions que són molt interessants, com la que va ser darrerament al Regne Unit, a la Gran Bretanya, de la prohibició... A veure si ho dic bé, em rectificaràs. O sigui, la prohibició de vendre qualsevol animal de companyia, bàsicament gossos i gats, em sembla que eren menors de 4 anys o 6 anys, ara no ho recordo. És a dir, que això van per evitar la cria indiscriminada d'animals. És clar, si tu un gos el pots vendre quan té certa edat, segons quin criador ja no li interessa fer-ho per una senzilla raó, perquè el que li costa criar-lo i mantenir-lo durant aquest temps no li compensa el negoci del fet. És a dir, deixar que sigui un negoci, en definitiva. Jo em posaria d'advocat del diable, doncs. Perquè, clar, evidentment, tot el tema de la tauromàquia i tot el tema de la caça, Vox li ha anat bé, però el seu discurs, sobretot a Andalusia, ja sabem la gran quantitat de corrides de toros que es fan a Andalusia, Extremadura és un dels llocs on hi ha més cacera, etcètera, etcètera. No, jo et deia d'advocat del diable, ja m'ha mirat malament, la Verònica que s'ha posat... Jo parlo d'animals com els porcs senglars, els coloms, les cotorres, les gavines, les comunitats de gats que hi ha al carrer, tots aquests, m'imagino, tenen també els seus drets, però clar, el que va amb el cotxe i se li creua un porc senglar i desgracia el cotxe i té un accident de cotxe, li fa una gràcia increïble. I les comunitats de porcs senglars són... Déu-n'hi-do. Ja dic, m'he posat el vestit, com que tots estàveu tan bé i tan a favor, dic, bueno, aquí algú ha de fer l'altre cantó de la moneda, per tant, el faig jo. A veure, nosaltres com a comissió estem d'acord amb el que s'ha de controlar.
la població de qualsevol espècie, sigui sí, salvatge o no, perquè en aquest cas coloms, per exemple, es podrien arribar a considerar domèstics, segons com, vale? Però és cert que s'ha de fer un control de la població per diversa problemàtica, com el que dius de porcs senglars, que els atropellen, etc., o els coloms, pues, perquè generen un munt de femta, problemes, etc. Les gavines, etc. A partir d'aquí, nosaltres el que proposem, val, i el que defensem, com a éssers vius, com ha dit el Pep, és fer un control ètic d'aquesta població. Si hi ha una mesura ètica a prendre, nosaltres valorarem i defensarem aquesta mesura per davant de qualsevol altra. En el cas dels porcs senglars, hi ha una vacuna anticonceptiva que ja s'ha aprovat a molts municipis d'aquí de Catalunya, que s'ha elaborat a la Universitat Autònoma de Barcelona, hi ha molts estudis, etc., que redueix moltíssim la població de porcs senglars. Llavors, això evidentment no els hi fa mal i estem reduint que criïn, que mentre que matem, ja siguin porcs senglars, siguin coloms, siguin gavines, són animals que tenen un cicle reproductiu que el que fem és, si anem matant part de l'espècie, encara es reprodueixen més ràpidament. Per tant, l'efectivitat del mètode de matar, capturar, etc., no és tal com es diu, sinó que és el contrari, s'augmenta la població. Per tant, davant d'això, s'estan provant mètodes. En el cas dels porcs senglars, la vacuna. En el cas dels coloms, el pinso anticonceptiu, que el que fa és inhibir la formació d'ous. Val? Uh-huh. De manera que, bueno, ja ho esteu veient a tots els mitjans, uh-huh, que poblacions d'aquí al voltant, com ara Calaf, Sant Vicenç de Castellet, ara mateix, Calaf, per exemple, des de l'abril de l'any passat fins ara, ja s'ha reduït en un 26% la població de coloms. En el cas de Sant Vicenç de Castellet parlem d'un 40%. Clar, els tenim controlats. A més, el que generem, per exemple, amb el pinso és que no vagin a buscar menjar d'altres llocs. Promovem que d'altres espècies, com els pardals, etc., que se'ls hi menjaven el que hi havia de menjar, doncs es tornin a reproduir. Aquesta és la posició de la comissió. En qualsevol cas, un control ètic. Amb les colònies de gat que deies, per exemple, Pilar, això... Els gats ferals, també hi ha estudis que ens diuen que són necessaris els gats ferals. Per què? Perquè per control de rates, etc. Val? Aquests gats ferals s'han de controlar, han d'estar degudament esterilitzats perquè no n'hi hagi molts més, etc. Se'ls ha d'alimentar perquè no vagin a buscar els contenidors. I tot això s'ha de fer com? Pues, l'ordenança municipal d'aquí de Manresa preveu que és l'Ajuntament de Manresa, sigui a través d'una associació, d'una protectora, com sigui, que s'encarregui d'això. Uh-huh. I si, per exemple, una persona en un lloc determinat, ja que estem a Manresa, parlem de Manresa, hi ha un grup de gats que estan mínimament controlats, si veu algú que els vol colpejar, que els vol matar, o aquesta persona pot anar a judici per això? Sí, evidentment, perquè la Llei de Protecció Animal que tenim a Catalunya preveu que qualsevol maltractament és denunciable. Maltractament d'animals. Uh-huh. Sí. Uh-huh. Correcte. Uh-huh. Per això també existeix la comissió, perquè hi ha moltíssima gent, doncs, que pot buscar el seu advocat privat o associacions que ja en tenen, però per casos com aquests, doncs, també se'ns pot presentar el cas, podem presentar una denúncia, etc. Uh-huh. Hi ha una relació entre aquesta comissió i l'Ajuntament? Deixa-me fer també d'abogat del diable. En el moment que ja m'he trobat més d'una vegada d'una persona que estava donant de menjar a colom cada dia a la mateixa hora i al mateix lloc, i li dic, encara se m'encara i dale que te pego. Com a comissió, què s'ha de fer? Perquè una vegada la Guàrdia Urbana vaig demanar quantes multes havies col·locat durant l'any per donar menjar als animals que està prohibit, com la caca de los gossos. Uh-huh. Cap. De vora, si fem una llei, la llei és per complir-la i ha de tindre els mitjans per fer-lo. Fent també d'abogat del diable, com te defenses? Com te autodefenses? Perquè aquesta senyora ja ha aconseguit que se marxi a un altre lloc, però continuarà fent lo mateix en un altre lloc. Donant de menjar, cosa que està prohibit, crec que està prohibit, per tant, suposo que la comissió d'abogat i ajuntament hauria d'haver un contacte més afín i posar solució a això. Com diu la Pilar, si hi ha un excés de gat, s'ha de prendre decisió per fer-lo en un moment, o no ho reuniu.
cadascú va per su... No, per sí que hem mantingut diverses reunions, ara concretament pel tema Coloms, que és el que ens afecta més, no? Però sí que hem parlat del tema colònies de gats, fins i tot s'ha proposat la creació d'una taula de benestar animal, en què puguin intervindre associacions, partits polítics, el que vulguem, precisament per això, per promoure aquest benestar animal. A banda d'això, Toni, el que dius del menjar dels animals o les caques o el que sigui, és la potestat administrativa de control d'això la té l'Ajuntament i, per tant, la policia local. A partir d'aquí, nosaltres com a comissió vetllem pel benestar animal. Si li donen de menjar a aquell animal no li estan fent mal. Llavors és presentar queixa a l'Ajuntament, que és qui ha d'actuar en aquest sentit. Perquè es converteix en un tema de salut pública. De salut pública. Sí, també és el que deia abans. És dir, el tema aquest recau, té dos branques, la branca de salut pública i la branca purament de, podríem dir, de protecció, que pot caure en sostenibilitat o en medi ambient, etcètera, etcètera. Jo només una coseta, dintre, amb el que has dit tu, Pilar, dintre de tots aquests animals que has enumerat, esclar, hi ha un grup que són els que en diuen ferals, que són els que provenen d'espècies salvatges que s'han gairebé domesticat per la nostra intervenció, i llavors hi ha els salvatges que estan invadint uns espais. Tant en un com en l'altre cas, els responsables sempre som nosaltres. Per què? Perquè això passa amb espècies que ecològicament són el que es diuen oportunistes. Parlem de les gavines, parlem dels senglars. Espècies que, com que són oportunistes, i com que els seus depredadors, sobretot en el cas dels senglars, els seus depredadors habituals ja no existeixen, doncs aleshores, esclar, és molt fàcil, si tu els hi dones doncs, al seu abast una alimentació relativament fàcil, què faran? Doncs l'utilitzen, i per sobre no tenen depredadors. En el cas del gas és molt important el que ha dit la Verònica, en el sentit de que, ull, els gats fan. És a dir, els gats, quan es van domesticar, bàsicament es van domesticar perquè fessin societat agrària, agrícola, fessin control de rosegadors. Per això és la missió bàsica, perquè es domesticar. Es van apropar, domesticat dels tot no ho estan mai, els gats, però es van fer apropar, o es van deixar apropar a les societats humanes fa milers d'anys, perquè feien un control en una societat agrícola que els anava bé. Ara, en certa manera, com molt bé deies tu, ho fan, poden fer el mateix, però d'una manera una mica diferent. El que passa és que ara estem en ciutats urbanes, que això per algú representa que genera molèsties. S'ha de gestionar, però amb un control ètic. Correcte. Amb un control ètic, perquè el que no pot ser... I per això és superimportant tenir colònies ben localitzades. Exacte. Amb alimentadors realment doncs, que estiguin identificats davant de l'Ajuntament, etc., per controlar aquesta població. L'esterilització és molt important, no? Se'ns pot anar molt enllà aquesta població i tot passa per aquí, però clar, jo crec que el problema bàsic és la conscienciació. Correcte. En tot plegat. Una conscienciació que hem d'anar fent nosaltres a nivell particular, a nivell d'associacions, a nivell de comissió i sobretot les administracions públiques. Clar, si la gent no està informat que no es pot donar de menjar als coloms, doncs, escolta, ho faran igualment. Exacte. Vale? Si no estem informats que existeixen unes colònies que s'han de respectar, que estan controlades, etc., aquí és on es genera el problema. Existeixen aquí a Manresa colònies de gats? Sí, sí. Tenien, sí. Però no són molt visibles, o sí? Bueno, perquè, com tot, cada ajuntament actua com vol o com pot en aquest tema. Hi ha ajuntaments com ara Navarcles que estan super identificades i fins i tot tenen un sistema de voluntariat que et pots apuntar allà per portar-los i menjar, etc. I aquí a Manresa hi són, val? Per exemple, n'hi ha una que aquí tindrem un problema, perquè probablement més endavant es construeixi, val? Cap on hi ha els ferrocarrils catalans, a zona de bases, carretera sí. Santpedor, allà hi ha una colònia de gats ferals important, que està controlada, que l'Ajuntament també dona una part del pinso que se'ls dona, vull dir, estan actuant correctament, però no ho sabem, no està senyalitzat, excepte la colònia que hi ha al costat del riu, que sí que posa colònia de gats ferals. Bueno, s'ha de treballar amb tot això, però sí que existeixen, s'ha de demanar més col·laboració, s'ha de treballar amb això. Sí, la clau és informar, és el que dius tu. Sí. I quan ens trobem, com per exemple aquesta que he posat d'exemple, que està a carretera Santpedor, en què quan es construeixi aquests gats ferals, què es farà?
No els podem deixar sueltos perquè els poden atropellar, poden generar molts problemes. S'han de traslladar d'una manera adequada a un altre lloc, amb un termini, etc., perquè s'acostumin. Però és una colònia que ells es mouen lliurement, diguem-ne, entren i surten. Sí, sí, però mentre tinguin aliment estan allà i llavors ens controlen tot plegat. El que passa és que moltes vegades hem de dir que els animals de companyia, que moltes persones entenen, cada vegada n'hi ha de més exòtics, però si ens assenyim a gossos i gats, les persones que van amb ells també haurien d'estar conscienciades. Sí, n'hi ha moltíssimes que n'estan. Hi ha aquella eterna problemàtica de el parc és pels nens, és pels animals, els pares i mares, és que el meu nen que no toqui, la sorra... A veure, les persones que estan conscienciades de tenir un animal de companyia saben perfectament com han de portar un gos o un gat, però també n'hi ha que no ho saben i que aleshores porten algun gos que se l'ha de portar lligat i el porten deixat anar i que també poden causar problemes. Aleshores, vosaltres, en aquest cas, aquesta comissió, cap on va? Cap a l'home, cap a l'animal? En el nostre cas, jo estic totalment d'acord amb tu, Pilar, jo tinc animals, i aquí hem d'anar a col·laborar amb l'administració. Val? Col·laborar com? S'ha d'aconseguir doncs, que tots aquests animals domèstics estiguin xipats, que estiguin censats, de manera doncs, que si hi ha un abandonament o hi ha un animal que defeca al carrer, se'l pugui sancionar amb el propietari del mateix. Val? Ara bé, com conscienciar a tota aquesta gent perquè ho faci bé? Una possibilitat que oferíem és totes aquestes sancions i que la policia local també porti lector de xip perquè puguin identificar-ho, etc., es podrien arribar a destinar a una altra queixa que hi ha de la població. No hi ha suficients parcs pipicants, etc., on portar-los a passejar i que estiguin lliures i que no afectin doncs, amb això, amb els nens que estan jugant allà, etc. Clar, és una col·laboració entre les dues parts, els propietaris dels animals i l'administració. Clar. Sí. També, digues, Toni. No, jo vull dir que ja dic que se lo donaria perquè tot el magazín de La Vanguardia de l'últim està dedicat a aquest tema i precisament parlava d'una filòsofa francesa, la Corinne Pejuyon, que ha escrit un llibre, un manifiesto animalista, i demana ja textualment un dret diferenciat segons el tipus d'animal. Però també en el seu article diu hem de vigilar de ser més pedagògic i menys dogmàtic i intransigent, perquè hi ha molta gent que té animal i que l'ha posat com massa intransigent. Jo diria el que tu aportaves, que tienen molt. Les persones que tenen animal domèstic, per a mi, són el més important que han de fer pedagogia. Perquè se trobaran con un altre animal, veuran que no recolleix la caca i són els primers que tenen que dir escolta, tu has de fer això. Sí. Per tant, no debería haver ningú animal de companyia que no estigués con un xip catalogat com ja com benestar per a l'animal, que té totes les condicions i al mateix temps sanció. Les dues coses. El primer de tot és educació. Ninguna persona, jo diria, autoritzaria a tindre un animal domèstic si no ha fet un curset de què és el que ha de fer amb aquest animal. Al tanto, s'està fent igual... No, lo dic perquè un dia me vaig trobar a la porta de casa un de l'Ajuntament que apareixien hierbes i estava tirant herbicida. I va dir, oi, ja estava a punt de tirar. Jo dic, no, vostè no pot tirar. Per què? Diu, però si ha de tirar per quitar la hierba de casa seva, necessita un carnet i ha de fer un curs. Ai, coi, estem parlant de herbicida. Dic, correcto, d'acord, per què no fem igual? El que tingui un animal de companyia ha de saber què és. Perquè normalment a la canalla li fa gràcia, jo vull un gosset, i al final acaba la mare i la sàvia, la tanta, sacant-lo. No, has de preparar-te. Si tu has de tindre què, lo has de cuidar com una persona, has d'adquirir un compromís i ha d'haver una vigilància. I si no compleix, hi ha d'haver una sanció. Però jo crec que les persones justament que estan conscienciades de tenir animals, més aviat fugen, si poden, de portar-los als carrers. Se'ls emporten al bosc o un lloc on hi hagi una mica de natura. El que passa és que no tothom pot. Però al centre de la ciutat, per exemple, sí. L'has de passejar pels carrers d'aquí. Sí. El que passa és que amb el que deia dels herbicides, que jo ara volia apuntar el tema de que allò clàssic que ens diuen els periodistes no és notícia que un gos mossegui a una persona, però sí que és notícia que una persona
persona mossegui un gos. Mossegar-lo potser no, però intentar enverinar-lo sí. Sí. Perquè jo no sé què s'hi pot fer en aquests casos, perquè no saps qui ha sigut el bèstia que ha fet una cosa així, però que a vegades deixen verí per les cantonades, els gossos hi van, oloren, o trossos de menjar i s'ho mengen, i després el problema és tremendo i acaba amb la mort de l'animal. Això sí que passa. Potser per això et van deixar dels herbicides. Sí. No? D'alguna manera, a veure, en països on això està més ben resolt, jo conec molt el país d'Alemanya, Alemanya, Àustria, Holanda, perquè quan estava la protectora i teníem molts i teníem molts contactes doncs amb associacions d'allà, perquè ens agafaven gossos que aquí no tenien sortida d'adopció. És clar, allà és la doble vessant, el que deia el Toni, però claríssima. És dir, allà hi ha un factor pedagògic didàctic, com li vulguis dir, molt important. Però això són països germànics. La part penalitzadora és, deixa'm dir així, brutal. Mm-hmm. És brutal. És dir, és allò que diem a vegades aquí, allà primer foten l'hosti i després expliquen. És a dir, la multa que tu pots tenir per posar verí, la multa que tu pots tenir per maltractar un animal, és important. Llavors, què passa? Si tu, per una banda, el que fas és fer cultura des de les escoles, des de tots els aspectes que pots fer, des de l'administració, però per l'altra banda tu saps que si fas allò i ets enganxat, doncs posant un exemple, aquí a l'estat espanyol, el senyor aquest de Vox que ha matat 52 conills i els ha utilitzat per això, doncs a veure, n'hi haurà més de 10, de 20, i de 30 i de 300 que l'aplaudiran i li rebran la gracieta. Això en un país com Alemanya, algú penja una foto com aquesta, i és que aquest paio se'n va de pet a la presó. Això és cert, però ara, afortunadament, han modificat el Codi Penal i això és un delicte continuat, amb el qual es poden aconseguir fins i tot penes de presó. El problema és que no estem encara tan evolucionats com per posar denúncies, per treballar-hi. Per això també és la feina de la comissió, perquè a vegades particulars dius, ostres, jo no vull denunciar, com ho faig, etc. Però afortunadament hi ha una mica de moviment normatiu. És com ara amb el tema de dret de família. Els animals, fins ara, el Codi Civil, estaven considerats com un bé moble, com si ens repartíssim les cadires, les taules, etc. I ara ja estan fent el pas a que no s'estan pactant guardes compartides dels animals. Vull dir, però tot passa... Però tot passa per això, perquè la gent ho conegui, perquè anem movent la legislació, etc. Hem de col·laborar tots plegats, jo entenc. Sí. I a partir d'aquí anar-hi treballant. És com Holanda, que plantejaves, ara s'ha aconseguit abandonament zero. Com també? Perquè estan penalitzant molt els criaderos, que dèiem, val? Però bàsicament perquè fan un control de com es fa la cria d'animals i perquè si tu vols un animal de raça pagues moltíssim més que l'adopció d'un gos, un gat, o l'animal que sigui esterilitzat amb una protectora. S'ha plantejat algun tipus de sanitat pública pels animals, perquè està totalment demostrat que persones grans que es queden soles, el fet de tenir un animal en certa manera els ajuda no només a nivell de carinyo, d'estima, sinó que els obliga a sortir al carrer, a tenir una sèrie de moviment, no se senten tan sols i clar, portar un gos o un gat al veterinari val diners al veterinari. S'ha plantejat d'alguna manera això? No s'ha arribat a plantejar. De fet, ara comencen a sortir asseguradores privades que pots assegurar l'animal, de manera que pagues com ara les mútues que tenim nosaltres privades. Però res de sanitat pública, és un altre punt. Que ja dic, estem... Tot i així, Catalunya està molt millor que Espanya, però estem al començament de tot això. Llavors hi ha mil coses a fer i mil fronts oberts, s'ha d'anar treballant amb això. I va molt bé que la gent vagi donant idees, que es creïn associacions i cadascú treballi en un aspecte en concret. Però podem dir que els ajuntaments, parlaves tu del de Navarcles, el de Manresa fa cas? El de Manresa, en concret, es porta des de la regidoria de Sanitat, val? I sí que treballa en tema de colònies de gats, col·labora amb la protectora, val? Perquè el servei de recollida o es fa directament per part de l'Ajuntament o el donem amb una protectora, etc. Sí que actua correctament, però potser li falta una miqueta més, sobretot amb el treball aquest de conscienciació a la població. On hem topat més amb l'Ajuntament és bàsicament amb el tema del pinso anticonceptiu de coloms. Val?
que com sabeu ja ha sortit a molts mitjans, fins i tot aquí el vostre, ells continuen amb el tema de la captura de coloms, clar, matant aquests animals. Quan nosaltres li hem plantejat del tort i del dret que existeix un mètode més ètic i més efectiu. Aquí tenen els seus informes tècnics que suposen, etc. Però nosaltres insistim en això i no som només la Comissió de Dret Animal d'aquí del Col·legi de Manresa, sinó que parlem del Consell de l'Advocacia Catalana. Som molts juristes que estem avalant l'ús d'aquest pinso, que està totalment legalitzat a Unió Europea i hi ha el procediment directament per aplicar-ho aquí a través d'una autorització Generalitat, etc. Aquí és on tenim l'Ajuntament més oposat. És per una qüestió econòmica o...? No, perquè l'únic que surt un pèl més car és el primer any quan s'han d'implantar els menjadors, però a partir d'aquí és una opció molt més econòmica que les gàbies aquestes. I quina raó donen llavors per oposar-se? Ells es basen en el tema de que en concret aquest pinso anticonceptiu, el nom comercial que té és Oviestop, però es basa en la nicarbicina. Val? Ells diuen que la nicarbicina ha de ser considerat un biocida i ha d'estar legalitzat com a tal. La nicarbicina està legalitzada com a medicament, val? I ho preveu la directiva de la Unió Europea, està legalitzat a Itàlia i a partir d'aquí a tots els estats europeus, i aquí hi ha realment el procés com es fa mitjançant autorització, avalat per un veterinari, autorització amb la Generalitat i endavant. Val? El tema que tenen és que ells consideren que ha de ser biocida sí o sí, i per molt que els hi expliquem que l'ús com a medicament preval sobre aquest altre, no hi ha manera. Però s'havia utilitzat anteriorment, no? A Manresa no. No, mai. No. És un problema tècnic, sí, de que no volen fer aquest canvi de xip i es tanquen... Jo diria que és més... És un tema bastant tècnic, gairebé més de tècnics que no de... No sé si puc dir així, de polític, a veure, al final... Sí, és de tècnics, correcte, és de tècnics. Sí, sí. És un problema de tècnics. A vegades també és el que dèiem abans, una mica de sentit comú. És, també, és un no? problema de vergonya. Bueno, deixa'm dir les coses clarament, perquè el que diríem en el diari, entre dues coses, quan un és tècnic, quan hi ha una cosa que està confrontada, com deia, i no, a més de vergonya, de sentit comú, és perquè l'important és evitar el problema. És molt important la feina que feu vosaltres, que... Nosaltres, amb tota la vostra experiència i tot el bagatge i que porteu doncs, a nivell de Manresa i de Barcelona i de que hi ha experiències, no a Ceilán o Holanda, sinó aquí mateix a Catalunya, que ja es fa servir, és de fer-los entrar... Jo crec que se'ls ha de fer entrar amb raó. S'ha de fer entrar amb raó perquè realment... hi ha coses que és el que dèiem abans, és que ho dèiem abans d'entrar. Hi ha la teòrica, jo deia al principi, i el sentit comú. Llavors, a veure, si hi ha un dictamen doncs, de que això no té uns efectes secundaris dolents per la població, ni d'una banda ni de l'altra, a veure, que no tingui aquella catalogació, és que arriba un moment que ens perdem. I a més és un mitjà més ètic, no? Correcte, i està totalment establert el procediment a seguir per aplicar aquest pinso. S'aplica a moltíssimes poblacions de Catalunya, com ara Barcelona, que entenc que tenen uns serveis tècnics i jurídics que s'ho hauran mirat. De dalt a baix. A moltíssimes poblacions europees, etc. És que està avalat per tot arreu. Fins i tot nosaltres ara la idea que teníem era intentar concertar de nou una reunió amb l'Ajuntament, i com que tot aquest projecte d'aquest pinso, etc., s'està portant des de la Universitat Autònoma i el catedràtic de veterinària, el senyor Lanvin, de fer-lo venir i que els hi expliqués realment. No. Perquè exactament la diferència entre el fet de ser un medicament o això altre que... Biocida vol dir que és per matar. Vale, però és que en qualsevol cas el que fan quan els capturen també és per matar-los, no? Sí, correcte, que i a més no a més és que en aquest cas és que és un ús com a medicament, perquè el que fa és directament inhibir la producció d'ous. No els matem, ni molt menys. El que fem és que si el cicle reproductiu representa que posarien no sé quants ous durant la temporada, que és ara de primavera a tardor, val, doncs es fa que sigui molt més lent, que produeixi menys... És un anticonceptiu, correcte. És un anticonceptiu, és un antifertilitzant. És com una persona, mascle o femella, que prenen un anticonceptiu químic, per dir-ho d'alguna manera. I que ha d'estar controlat per un veterinari, per què? Precisament per això, perquè li estem donant un anticonceptiu. S'ha de saber
quina quantitat s'ha de donar, per, depenent d'on instal·lem els menjadors, etc. I això està previst al mètode a seguir. Però a partir d'aquí, clar, és que no estem atacant la vida de l'animal. Al contrari, conservem i reduïm població, que és l'objectiu que tenim. Un particular pot col·locar aquest pinxo a casa seva? Teòricament no, Antoni, perquè és un medicament que, clar... Te l'han de receptar. Exacte. Però si estàs a casa teva... O sigui, jo tinc una gossa, me la porto al veterinari i dic, no vull que tingui criatura, vinga, fem-lo d'això. I el veterinari... Ho ha de fer ell, no? Sí. Ho ha de fer. Però hauries d'aconseguir que el veterinari et receptés això. D'acord, però tant és permès, aquí no n'hi ha mort i és permès. Llavors, un ajuntament en un tema com aquest que està demostrat que no prengui una decisió d'aquest tipus, digue'm-me què fas, llavors tu. Perquè si a casa teva la tienes ple de colom, si te dic com ho vaig treure, los de la segona residència, quedaries parada. Perquè cada vegada estava allà al colom i cada matí al matí tenia que deixar. No, no, pues mira, és un problema, és el que deia la Pilar, que vull dir, generen problemes, tota la superpoblació que hi pugui haver, clar. Que en aquest cas, a més, nosaltres el que defensem és que Manresa, s'ha fet un estudi de coloms l'any passat i no es demostra que hi hagi superpoblació. El problema pot ser que poden estar concentrats en determinades zones. Tot això pot generar molèsties amb la població, però clar, aquesta molèstia està facultant a poder matar un ésser viu. La llei de protecció animal és que ho estableix clarament, diu, nosaltres com a administració només podem matar éssers vius en el cas que existeixi un risc per a la salut pública. Enlloc ha quedat acreditat que existeixi un risc per a la salut pública. Llavors, d'acord amb aquest control, però fem-ho amb un mètode ètic. Perquè ja segueixen fent allò de la xarxa i tot això, i ha passat a la història de fer-ho així. No són els contenidors. Recordeu la primera vegada qui s'anomena, que una xarxa, una cosa... Bastant pedestre. Sí. De més, els falcons, perdó, hi havia falcons, que també... Bueno, és que, a veure, els coloms aquests que cacen, diuen, o que recullen amb aquest contenidor, els envien en els centres de... Això és el que diuen, jo això no ho tinc demostrat, que els envien a centres d'aquests de protecció de rapinyaires. Diuen. Sí, nosaltres vam tenir els indicis de que hi havia això i se'ls va exposar clarament amb l'Ajuntament, que ens va assegurar que si, no sabien si s'havia fet o no s'havia fet, però que a partir d'ara no es faria, perquè aquí sí que pot existir un risc per la salut pública. Per què? Perquè aquestes aus rapinyaires poden estar en sistemes de semillibertat. Quan mengen els coloms, nosaltres també podem arribar a menjar animals, etc. I aquí sí que hi és, val? Perquè el colom no està demostrat que pugui passar cap malaltia amb els éssers humans directament. Però amb aquesta cadena, potser sí. Nosaltres vam advertir a l'Ajuntament d'aquest tema. Correcte. I de moment està en stand-by. I jo, mira... No, en stand-by no, Pilar, estan continuant amb la captura. Aquest any estan continuant. Però saps què? M'has donat una idea. Aquest any, amb les entrevistes a les eleccions municipals a tots els candidats, els hi demanaré quines normatives pensen plantejar davant aquest tema. Perquè dels animals que et deia, bueno, ho deia també... D'animals només es parla, dels toros i de la caça. La resta d'animals no hi ha mai problema. Per tant, que ens ho expliquin, quina normativa pensen aplicar. No, i tant, és molt important. De fet, nosaltres des del Col·legi d'Advocats de Manresa, intentant conscienciar una mica la població, el que farem és el dia 18 de febrer, si mal no recordo, amb el tema de les festes de la llum. Ja l'any passat es va celebrar un judici simulat. Aquest any va sobre la tinença de responsable d'animals domèstics. En concret, per fer-ho més amè, perquè com que hi participen tot d'instituts, hem fet sobre els gossos. I aquí representaran les diverses posicions. Hi haurà un dels instituts que defensarà els propietaris de gossos, un dels altres que defensarà les associacions de veïns o comunitats de propietaris que puguin tenir queixes, i l'altre que defensarà la posició de l'Ajuntament de com han d'actuar, etc. Una mica també per això, perquè la gent sàpiga quina normativa tenim, què podem fer, què no, i conscienciar. Sí. Jo considero que estem en un país on sobren normatives a dojo. I abans de fer una normativa, s'ha de saber si se podrà complir aquella normativa. Si no, no la faria. I el que és més important, fer-la complir. Guaita, tu, ha arribat, població, callús, automàticament, ADN als animals. L'estan acabant. Han col·locat dos o tres multes, però s'ha acabat.
Bueno, però de les pues, multes que l'ha dit el temps, com fos. És que aquí és difícil. Home, pues no faci una normativa, tu. Si s'ha de vigilar l'ADN, aquí poden hem de comptar si sí, considerem. Jo vaig escriure un article al bloc animal del Consell de l'Advocacia que en parlo exactament sobre això i realment com podem fer servir aquest ADN i com no. O sigui, té pros i contres. Sí. Però més enllà de la normativa, és que no n'hi ha de normativa. A Catalunya hi ha una llei de protecció de dret animal que no està desenvolupada per reglament. Ja. Llavors, com ho fem? No la pots aplicar. Vale. Una cosa és que tens la llei, l'altra és que... De com es porta a terme. Ha, és normal. Un tema molt interessant que ha començat a parlar ja és dir, oita, i agafant-lo també, és de concepció, eh? Primer, el que has de fer és un cens. Mm-hmm. Esclar, és que a veure, perquè la gent es queixi no hi ha superpoblació. Clar. És que, a veure, nosaltres no vivim sols en aquest món. Doncs a veure, en base a què diem que hi ha superpoblació? Perquè a Plaça Catalunya, en Vic, jo n'hi ha molts. Mm-hmm. Bueno, bastant, potser sí, però bueno, a veure, et molesta una miqueta... quan estàs prenent una cervesa a la terrassa, sí, però és que jo també els emprenyo quan faig no sé què. És a dir, és el que deia abans, sí, la mentalitat aquesta antropocèntrica, i amb això hi hem de lluitar molt. Perquè llavors què passa? Els tècnics, això lliga amb els tècnics, perquè els tècnics acaben sent molt antropocèntrics. Mm-hmm. Ja. Verònica, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. La cita el 18 de febrer, a veure com ho plantegen els alumnes. És molt interessant que es pugui això. Gràcies per ser aquí avui a la tertúlia. Us voleu posar la pajarita, el llacet i tal? Bé, doncs, si algú vol casar-se, si algú és nuvi, que sàpiguen que aquest diumenge, senyor, fan aquesta ronda de visites, aquesta showroom, perquè el vestit del nuvi també és important. Recordeu, a senyor, aquest diumenge, però demaneu ara abans. Deixem la tertúlia, demà ens tornem a trobar. Adéu-siau.